Són els representants de diferents urbanitzacions ubicades a la zona de la Rascanya. Es mostren preocupats per l'afectació que puga tindre per a les seues residències la instal·lació d'una planta de compostatge. És per això que l'Ajuntament ha decidit reunir-los i donar-los a conèixer la situació en què es troba el projecte. L'empresa l'ha presentat a la Conselleria de Medi Ambient, que és la competent, i els tràmits es troben ara en període d'informació pública. Es vol que els veïns coneguen les possibles al·legacions que podrien presentar. L'Ajuntament també en presentarà per ajudar a minimitzar les molèsties. És una activitat de compostatge que mescla els excrements dels animals en poda, en l'obert, i això genera el compost al final que utilitzem pels nostres bancals o per la nostra planteta que tenim a casa. Per tant, què pot provocar aquesta planta de negatiu? Pot generar olor. Per tant, el que hem de fer és, l'Ajuntament el que està fent d'ofici és revisar aquest projecte, un tècnic especialista, veure exactament quines mesures correctores va a ficar l'empresa, que òbviament són les que demana la normativa, però si addicionalment se poden ficar més, l'Ajuntament està en la línia que se fiquen les màximes mesures possibles perquè no molesti a ningú. El projecte està ubicat a la banda nord de l'autovia, mentre les urbanitzacions estan a la zona sud. La distància fa que l'Ajuntament considere que l'afectació pot ser mínima. Aunque está junt de la zona de les zones residencials, perquè està a la part nord de l'autovia, o sea que l'afecció és difícil, però podria donar-se, al ser el tipus de planta que es considera, que s'agarren les màximes mesures correctores. Entre elles, una mesura correctora és que se tanque molt bé la parcel·la per intentar evitar que les olors, etc., puguen eixir d'allí i se limite el màxim possible les molèsties al resto de veïns. Unes línies de treball que l'Ajuntament ha volgut traslladar als representants de les associacions de veïns perquè puguen valorar les al·legacions a presentar davant de la Conselleria.